altre cop? Només necessito... Ja fa setmanes que no folem. Ho sé, només... Un altre cop no. És que si anem en sèrio... Que hi anem. Com que anem en sèrio? Que hi anem. T'hauràs de... Que sí. Deixa'm acabar. T'hauràs de relaxar. Jo estic bé. Perquè hauria de ser bonic i... Bonic? I sí, vale, estàs bé, i potser ho estic interpretant malament. I potser veig coses on no n'hi ha, però tinc la sensació que em tractes com... Que la manera com em tractes desprèn bastant... odi. Tu no t'ho diu? No, ja ho sé, No t'ho diu? però no t'ho prenguis malament. Sembla que em vaig a fer un vol. No, vale, espera, un moment. Ho estem intentant. Ho estem intentant i és meravellós, és terrorífic i és meravellós i terrorífic i no només per mi, perquè ha de ser al meu cos que l'ha de passar, o no alt, però sí dintre seu o el que sigui, sinó ho és pels dos, no? I no en parlem i hi ha com un ambient de... no? O potser només sóc jo que... Potser només sóc jo. Jo ja hi era. Estava a punt. Ja ho sé, jo ho sé, però és que... Vale, respira fondo. Amor, és que es tracta de fer una persona. El que estem fent és molt fort. És un miracle. Bueno, no un miracle, ja m'entens, però... Bueno, sí, un miracle, és un miracle i està passant i és... Necessito sentir que... Vull sentir que és, no sé, sagrat. O no sagrat, però... Sí. I tu em fas aquesta cara com... no sé, porno. És la cara que tinc? Aquesta No en tinc cara- cap més. Aquesta cara que fan els assassins i els actors porno. Només em concentro. Em fa por. De debò. No, clar que no. Però sí, una mica. Hòstia puta. Però no t'ho prenguis malament. Que És només em una passa de tant en tant. neura de les teves. Neura. Una neura de les meves. Mira, jo et desitjo. I de vegades m'agafa, quan et desitjo, m'agafa com un cony d'instinct animal, com una mena de... no sé, luxúria. Suposo, i vull fer-te mal una mica, Està bé. Fer-te cridar. Està bé, de vegades... De vegades em vull com ficar molt a dins teu, vull obrir-te en canal, partir-te en dos com si fossis una... Val. Amor, i en el context adequat està bé. Està més que bé. Tu no penses en el que hi ha més enllà del moment. La veritat és que només penso en el moment. En aquell moment no penso, només soc polla, mans, boca i... Vale, d'acord. Oh, ets tan tallada per aquestes coses. No sóc tallada. Només vull, no sé, una connexió. És això el que vull dir. Sí, sentir que és algo dels dos i no una cosa que em fas tu a mi. És que tu saps que els escàners aquells als homes se'ls il·lumina la mateixa part del cervell quan veuen una dona que quan veuen una clau anglesa? Què vols dir amb això? Vale, no. D'acord. Aquesta cara que fas, a vegades és sexy. De veritat, a vegades em fa pensar... Uf, i les teves espatlles, i els sorolls que fas, i el teu pes a sobre, i el perill, i com em necessites... Perill? I com em necessites, i que en aquell moment per tu no hi ha res més en tot el planeta, que podria haver-hi un bombardeig, un terratrèmol o el que fos, i et donaria igual, i m'encanta fer-te sentir així, i jo molts cops a sovint també sóc en aquell punt, i estic absolutament... El món no existeix, només estem tu i jo, i som l'univers sencer. Però és que a vegades, i ara només et soc sincera, vale? A vegades tinc la sensació com si m'anessis a tallar les cames, com si m'anessis a fer saltar les dents, ficar-me en bosses d'escombraria i enterrar-me al bosc. Només per un segon, però a vegades em passa. Només a vegades. Hòstia puta. Collons.
Ho sento, no t'hauria d'haver dit res. M'hauria d'haver callat. No. Hòstia puta. No passa. És que estic assustada. I no sé què dir, que no em passa mai el so del bosc. Ho podem tornar a intentar. M'alegro que ho haguem parlat. Ho podem tornar a intentar. Sí, ho farem. Però ara mateix no, eh?